la veritat és que han jugat molt bé, han fet un partit boníssim, les dues parelles, Osoro i Brito són molt fortes i això s'ha notat, han fet un treball d'equip boníssim. I la veritat és que sí, comencem un 2019 molt fort, hem fet una aposta esportiva per aquest any i hem començat al febrer, jo crec que a tope. Millor no es podria començar, sincerament. Bueno, Vallpar porta 4 o 5 anys ja fent proves de federació, es va començar amb un gran slam, el Marc fa 2 anys va apostar també pel tema d'afegir un bronze, o sigui que fem 2 proves crec que bastant bones aquí al club, i aquest any doncs, la decisió va ser per part de la coordinació de pàdel apostar pel Supergran Slam i Vallpar s'apunta, o sigui, bueno, tenim molts equips al club que estan jugant en competicions, tenim 7 equips, una divisió d'honor i l'aposta és seguir aprenent, que per això es fa, perquè els socis doncs, aprenguin una miqueta més i puguin disfrutar d'aquest espectacle, perquè aquest partit ha estat un espectacle, sincerament.